Hola, què tal? Molt bon dissabte. El temps ha de millorar de la nit al dia, de cara a aquest diumenge, una Pasqua marcada per un increment de l'estabilitat. L'atmosfera es tranquil·litza i se serena, per tant serà una jornada molt benèvola i benigna. El sol brillarà amb força a tots els municipis garrotxins, serà una jornada molt lluminosa i només amb el permís d'algunes nuvolades típiques que puguin créixer a partir del migdia, exclusivament restringides en zones de muntanya, Vall de Bianya, Riu d'Aura, Vall d'en Bas i de manera més dispersa a Sant Feliu de Pallerols i a les Planes d'Hostoles. Pot aparèixer algun nuvolet de tarda esquifit en altres punts de la comarca, però serien fenòmens molt i molt puntuals. Com veuen, no esperem precipitacions, no farà vent i les condicions seran de molta placidesa i estabilitat. Pugen les temperatures màximes i baixen les temperatures mínimes, per tant, tindrem més contrast tèrmic, més amplitud tèrmica entre la nit i el dia. A l'estar el cel més serè, de nit podrà refredar més i al fer més sol de dia hi haurà més insolació, per tant hi haurà més radiació solar que faci pujar els termòmetres fins als 20-21 graus, ambient molt suau, molt agradable a les hores centrals de la jornada. Ens menjarem la mona a la resta de comarques de Girona amb un temps també bastant plàcid. El temps s'estabilitza i se serena bastant respecte a avui. Es poden formar boires matinals a Osona i a les valls del Prepirineu, especialment del Ripollès i a la plana de la Cerdanya. Només algunes nuvolades de tarda en aquests sectors, que especialment en zones de muntanya deixaran la tarda una mica més variable, una mica més ennuvolada, però sense conseqüències. A diferència d'avui, no esperem que aquests núvols siguin productius de precipitacions. Temperatures màximes que pujaran, règims de marinades a la Costa Brava, ambient molt benèvol també a tot el sector litoral de les comarques de Girona, el sol brillarà amb força. Si volen anar a la platja, la temperatura de l'aigua del mar es troba al voltant dels 14-15 graus, temperatura encara amb inèrcia hivernal, però les temperatures diurnes de la litosfera seran molt primaverals, valors que assoliran també els 22-23 graus. La resta de la setmana, doncs dilluns de Pasqua, amb nuvolositat variable, ambient mig-mig, que continuarà dimarts, es despunten una mica cap a baix les temperatures, dimecres podrien tornar a recuperar més calor els termòmetres i podria fer més sol. Anirem veient com es va desenvolupant aquesta nuvolositat variable entre dilluns i dimarts, una situació ambigua, indefinida, sense decantar-se cap al sol o cap a la pluja. Això és tot, que vagi bé, fins demà.